Bé, doncs la sessió d'avui, que hem anomenat Reset Turístic, nou escenari, noves oportunitats, informarem de les iniciatives posades en marxa tant des de l'Ajuntament com des de Turisme de Barcelona i analitzarem conjuntament la situació derivada de la pandèmia. Abans de començar per això, us explico breument com hem estructurat aquesta sessió, si ens us podeu situar més fàcilment. Durant els primers 45 minuts aproximadament intervindran les persones convidades. En primer lloc, en Xavier Mercè, regidor de Turisme i Indústries Creatives, que entre d'altres parlarà de quines han estat les actuacions de l'Ajuntament. Posteriorment intervindrà la Marian Muro, directora de Turisme de Barcelona, i ella parlarà, sobre el nou, entre d'altres, sobre el nou escenari de l'estratègia del Consorci de Turisme de Barcelona pels propers 2 anys. I finalment escoltarem en Valentí Oviedo, que és director general del Gran Teatre del Liceu, i la seva intervenció consistirà en parlar del paper de la cultura en la projecció internacional de la ciutat i de les sinergies potencials que hi ha entre cultura i turisme. I finalment, escoltarem la Maria Ballanet, que és directora general del grup 7, que bueno, ens farà la seva anàlisi de la situació actual i com veu el futur del turisme. Posteriorment, encetarem una ronda de preguntes i respostes. Durant tota la sessió ens podreu fer les vostres consultes, preguntes, en el chat que hi ha en aquesta plataforma, que hi ha a la part inferior dreta. Nosaltres, durant tota l'estona, les anirem recollint i les farem durant l'última part de la sessió. D'acord? Ja, sense allargar-me més, dono pas a en Xavier Mercè. Bon dia a tots. Gràcies, Cira. Gràcies a la Maria. Bon dia, Marian, a Valentí, per compartir aquest espai amb tots nosaltres. La primera consideració que cal fer és entendre i comprendre la magnitud de la tragèdia que estem vivint. Ho assenyalo perquè no... Fixeu-vos que els anàlisis que hem anat fent, que s'han fet en general, sobre aquesta situació han anat variant. Al començament vam pensar que això seria una crisi que tindria un comportament raonablement conjuntural i que seria administrable amb un procés de recuperacions relativament ordenades. De fet, vam viure en el mes de juliol i agost un petit espai de recuperació que ens va permetre imaginar que unes estratègies marcades des del punt de vista promocional o estratègic podien donar una resposta a la situació. Ara veiem que, amb tota seguretat, la resposta en aquesta crisi serà essencialment sanitària i que haurem d'esperar probablement que una combinació entre la vacuna i un conjunt de mesures de caràcter preventiu que tinguin comportaments sanitaris per un costat, però també de caràcter psicològic, ens ajudin a solucionar a convertir la situació en els propers anys en un estat de convivència amb una crisi sanitària d'aquesta magnitud. Fixeu-vos que això té una connotació molt clara en termes també de quins són els marcs normatius sobre els quals haurem d'actuar i sobre els quals haurem, amb alguna mesura, d'establir els elements que es permetran els propers anys tindre una manera de solucionar o d'afrontar aquest repte. Vol dir corredors sanitaris, vol dir segurament tests ràpids, vol dir també un conjunt de mesures que afectaran el sistema de transports, etc etc. Aquest és el punt de sortida que crec que cal posar sobre la taula perquè és obvi que la perspectiva sobre la qual analitzem la situació en un estadi o en un altre no és exactament la mateixa. Quina és la primera preocupació que ens va afectar a tots plegats en el primer moment i que encara en aquests moments és vigent? És molt evident, és a dir, com poder assegurar que la ciutat de Barcelona és una ciutat segura des del punt de vista de la seva capacitat de respondre a qualsevol problemàtica relacionada amb el coronavirus. Aquí hi ha una particularitat que no és fàcil i que s'ha d'explicar en un minut. No és el mateix el turisme vacacional que el turisme urbà. Nosaltres configurem un espai en el que la lògica del visitant és una lògica molt circular. No es pot resoldre la problemàtica ni es pot explicar la problemàtica d'una ciutat com Barcelona en la perspectiva únicament dels hotels o en la perspectiva dels espais en els quals el nostre visitant transita, sinó que hi ha una circularitat enorme des del punt de vista comercial, de restauració, d'activitats culturals, patrimonials, els propis hotels, òbviament, que l'afecten de manera directa. Per tant, el posar sobre la taula una dimensió circular de la ciutat segura era un tema essencial.
vam constituir un grup de treball molt interdisciplinari en el qual vam intentar crear una pàgina en la que el conjunt de mesures i normes que afectaven i que afecten en aquests moments a la situació sanitària estiguessin clarament definides i que permetés dues coses. La primera és donar consciència de l'estadi de seguretat de cada una de les peces que configuren el nostre imaginari turístic i, en segon lloc, cosa molt important també, que aquelles que potser no estan directament relacionades però que configuren part d'aquesta circularitat de la lògica econòmica i dels atractius de la ciutat s'hi poguessin incorporar sabent exactament quins són els mecanismes, els marcs normatius que els afecten. Aquest és el primer tema. La segona qüestió que vam fer és mirar d'establir un model, diguem, estratègic al voltant de la promoció de la comunicació respecte dels nostres visitants que tingués que veure amb tres fases o amb tres estadis que s'haurien d'anar superposant un darrere l'altre. El primer, òbviament, tenia que veure amb la recuperació i amb la màxima complicitat del Consorci de Turisme de Barcelona amb la recuperació del consum local. El consum local a Barcelona no és un consum que afecti estrictament el ciutadà de la pròpia ciutat, sinó que afecta algunes corones metropolitanes i fins i tot algunes de proximitat una miqueta més distants. Aquesta complicitat amb el consum local, que podem anomenar-ho, si vulgueu, de manera un tant eufemística, sigues turista a la teva pròpia ciutat, tot i que és un claim que d'alguna forma el que vindria a dir és utilitza en tot cas tots els mecanismes, els atractius que la ciutat té per disfrutar-los d'una manera especial, té a veure amb algo essencial que és crear un coixí de sostenibilitat que permeti mantindre una base econòmica de l'estructura econòmica local. Aquest és un tema molt important perquè tant el comerç com la restauració hauran de viure durant un període de temps relativament llarg d'aquest nicho de sostenibilitat que li permeti mantindre d'alguna forma la seva activitat. El segon nivell, òbviament, era el que anomenaríem el visitant de proximitat. En un primer moment vam pensar, i pensem encara, que hi ha un visitant tant català com espanyol que està sotmès a un marc normatiu relativament homogeni. Ara hem vist que aquesta homogeneïtat tampoc és tan real i que cada comunitat té les seves pròpies dinàmiques i que el sistema, fins i tot de mobilitat, està regulat per criteris que no són homogenis al conjunt de l'estat espanyol. Però, en tot cas, aquí hi ha una realitat que havíem de mirar i de fet, estadísticament, en aquest moment es demostra que el percentatge de gent que ens visita des del punt de vista del marc normatiu que en aquests moments ens permetin de visitants s'ha invertit i el visitant, diguem, de proximitat és pràcticament un 60% quan habitualment era un 20%. El tercer nivell, òbviament, és com plantejàvem la recuperació internacional en la mesura en què es donguessin tres característiques o tres circumstàncies. La primera és que hi hagués un marc diguem, normatiu europeu que fos homogeni, que s'obrissin els marcs de les fronteres a nivell, diguem, de països més llunyans i, en tercer lloc, que el sistema de transport anés homogeneïtzant i anés funcionant. Bé, aquesta tercera és la que en aquests moments estaríem encara stand-by, esperant que es donguin aquestes condicions i que es permeti establir uns missatges clars. Bé, cada una d'aquestes tres seqüències té un objectiu al final, que és mantindre aquesta sostenibilitat del sistema turístic o del sistema econòmic de la ciutat, mantindre viva una economia del visitant o una economia que depèn en bona part de l'economia del visitant, mantindre també un nínxol de sostenibilitat que ens permeti estar preparats perquè quan hi hagi un retornament turístic o un retornament del visitant estiguem perfectament preparats per poder-lo entomar en bones condicions. Bé, tot això que us he explicat, si ho relacionem amb el primer que he dit, veureu que no s'ha acabat complint d'una manera automàtica perquè l'evolució de la pandèmia ha tingut o ha generat algunes variables particulars que ens han posat en aquests moments en una situació en la que els criteris sanitaris primen més que no pas aquells estratègics o aquells que d'alguna forma permeten planificar el retornament a una certa normalitat, sigui nova o sigui o no ho sigui, però una certa normalitat. El tercer element sobre el qual hem treballat té a veure en com afrontem, en alguna mesura, els reptes que la ciutat té en termes de transformació turística. És evident, i tots ho sabeu, que Barcelona estava sotmesa en els darrers 4 anys a un debat molt intens sobre, que compartim en bona part amb moltes ciutats europees, sobre quin és el paper del turisme i de l'economia del visitant a la ciutat. Barcelona tenia diagnosticats un conjunt de problemes bastant obvis, massificació al centre de la ciutat, transformació
del comerç tradicional de la ciutat, un seguit, diguem, d'impactes de caràcter mediambiental i en termes de sostenibilitat global de l'economia de la ciutat que venien molt relacionats amb un model turístic que probablement havia arrossegat tot el potencial des de l'any 92, per entendre'ns, i que calia començar a convergir, a fer convergir amb perspectives noves en termes del paper de les ciutats al món, també del compromís de les ciutats amb les ODS de les Nacions Unides i també amb el canvi econòmic que tots plantegem que requereix aquesta ciutat. Això tenia, bàsicament, un conjunt d'elements que vam recollir en una mesura de govern i que tenien, tinc la impressió, que tres grans línies d'actuació. La primera era obrir el perímetre turístic de la ciutat, canviant aquesta percepció generalitzada de que el centre concentra el 100% dels interessos turístics dels nostres visitants. Això vol dir posar en valor una capacitat renovada de crear nous imaginaris turístics, d'implicar el territori en uns termes, diguem, molt més interactius, establir una lògica metropolitana i també consolidar el que anomenem Destí Barcelona, que vol dir la capacitat de la ciutat d'explicar no només el seu territori, diguem, administratiu, sinó el conjunt d'atraccions que indirectament l'afecten, que en bona part estan a la província de Barcelona. Us posaré un exemple molt clar. La ciutat té una llarga tradició amb la Field Commission, que és una oficina que es dedica a atraure i a gestionar filmacions cinematogràfiques i audiovisuals de la ciutat. Bé, la Field Commission, quan es planteja les seves localitzacions a Barcelona, no es planteja que n'hi ha unes a la ciutat i unes fora de la ciutat, sinó que es planteja que una localització col·locada a Montserrat o col·locada a Sant Miquel del Fai, per entendre'ns, forma part del periple i de l'imaginari d'una pel·lícula que es ve a rodar a Barcelona. Bé, en aquests termes, nosaltres ens plantejàvem com administrar el territori de Barcelona en termes d'atractius turístics. Aquest seria el primer element. El segon element era administrar d'una altra manera la mobilitat turística de la ciutat. Fixeu-vos que la ciutat de Barcelona, en marge del turista que ve i dorm a la ciutat, bé sigui perquè ve un congrés, perquè ve una fira o perquè ve per els objectius d'oci personal, té un nivell d'impacte a la ciutat determinat. Però n'hi ha pràcticament 6 o 7 milions que no dormen a Barcelona i que venen a passar un dia a la ciutat. És un turisme que està en bona part situat a la costa i que té en Barcelona un referent patrimonial i turístic de primer ordre, una localització molt important. Bé, la manera de tractar aquest tipus de turisme, òbviament, té a veure amb la mobilitat de la ciutat, és a dir, amb el sistema de gestió de l'autocar discrecional o del mecanisme en el qual arriba a la ciutat. El segon nivell era alterar, modificar, treballar sobre aquesta lògica de la mobilitat turística a la ciutat. I un tercer element que té molta importància era incorporar en la dinàmica de la promoció turística de la ciutat no únicament una mirada sobre l'allotjament com un element central, que potser ha tingut un pes determinant en els últims anys, i obrir una mirada global sobre el conjunt de l'economia i de l'impacte econòmic del nostre visitant. I això volia dir establir un conjunt, i vol dir establir un conjunt de pactes i d'acords amb sectors molt afectats, en els quals la interactivitat, la interacció ha de ser molt més activa, molt més positiva del que ha sigut fins ara. Em refereixo a sectors com l'àmbit de la cultura, com l'àmbit de la ciència, com l'àmbit de la sanitat, segurament, com l'àmbit de l'esport i com altres àmbits que tenen a veure amb això que anomenaríem el conjunt de l'economia del visitant, sobrepassant d'alguna forma la dimensió més clàssica de la relació entre el turista i els tres sectors que d'alguna forma han determinat l'entorn constructiu del turisme a Barcelona, que han estat l'allotjament, la restauració i probablement el comerç d'un cert nivell, no? Aquestes dimensions que ens vam proposar tirar-les endavant des del punt de vista d'una proposta municipal que vam exposar amb una mesura de govern, les hem anat treballant. En aquests moments estem fent, per exemple, un congrés, un seminari, un conjunt de trobades entre el sector cultural i el sector turístic que estan donant o estan posant sobre la taula quins serien els elements que haurien de construir en el futur una relació proactiva entre aquests dos àmbits d'actuació que són determinats per la ciutat. Bé, perquè creen un imaginari, diguem, estètic i conceptual, que és el camp de la cultura, la indústria creativa, bé sigui perquè acaba sent una font d'alimentació molt important per transformar una part del turisme que rebem un turisme més aspiracional
Per tant, amb imaginaris i amb continguts predefinits bastant més notables del que a vegades ha sigut fins ara. Bé, aquest congrés, per exemple, seria una manifestació d'aquesta voluntat de canvi. Com ho seria exactament igual una preparació que estem en aquests moments ultimant sobre un canvi en el model de mobilitat respecte a l'autocar discrecional que porta turistes que dormen a la costa de la ciutat, o com, per exemple, també ho és una proposta de canvi sobre la creació d'un projecte de districte internacional, que és que de manera periòdica els districtes de la ciutat posin en valor els seus potencials de creació de nous imaginaris de cara al ciutadà local, òbviament, però també de cara a atraure o explicar-se en termes internacionals. Aquesta interactivitat que afecta el sector cultural, el sector científic, el sector sanitari, el sector esportiu, acabarà sent determinant per aconseguir alguna cosa que en última instància la ciutat necessita, que és que la capacitat d'interessar a algú que ens visita de fora no quedi limitada a un perímetre de 20 quilòmetres quadrats dins la ciutat, que és bàsicament el seu centre, un espai definit entre el Camp del Barça, la platja, entre el Parc Güell i Montjuïc, sinó que acabi sent un perímetre que s'aproximi més, no només als 100 quilòmetres que té la ciutat, sinó fins i tot en el conjunt de l'àrea metropolitana, que té enormes continguts per poder posar en valor, alguns d'ells tangibles, que serien els patrimonials, i alguns intangibles, com per exemple la gastronomia, espais d'indústria creativa o de workshopping o d'elements de caràcter cultural, el districte cultural de l'Hospitalet, per exemple, o alguns elements específics que poden tindre o que seran en el futur elements d'atracció turística important, com podria ser el Parc del Besòs, Collserola, etc etc. Bé, fixeu-vos que acabo amb això. L'objectiu que tenim és molt clar. El resumeixo en tres frases. La primera és definir clarament i conèixer quin és el nivell sobre el qual l'impacte sanitari afectarà la sortida d'aquesta crisi i com hem de modificar els hàbits i les mesures de prevenció en el terreny del transport, de l'arribada a Barcelona. Algú li anomenen això corredors sanitaris. Veurem exactament com hem d'establir-ho, però aquí hi hauria un element clar per establir una mesura, una capacitat d'explicar-nos en temes de seguretat sanitària. El segon és com incorporem nous sectors en el debat turístic i, per tant, com implementem una lògica d'economia del visitant molt més generosa, molt més àmplia, molt més equilibrada a la ciutat. I el tercer és com establim un sistema de mobilitat turística que permeti esponjar aquesta massificació central que la ciutat hem patit durant uns anys i que ens sembla que és conceptual i tècnicament resoluble amb respecte a perfecta adequació en els criteris que la ciutat té respecte als seus objectius en mobilitat, respecte mediambiental, sostenibilitat, etc etc. Aquest seria el mapa, d'alguna forma, del que estem treballant i sobre el qual esperem algú que és importantíssim, que és en el moment en què el visitant torni a la ciutat estiguem preparats per rebre les millors condicions i amb la mateixa eficiència que fins ara ho hem fet. Moltes gràcies. Moltes gràcies, regidor. Pues, Marian, si et sembla... Bé, bon dia a tothom, moltes gràcies i una salutació especial, no, als companys amb els que estic compartint aquesta taula. Nosaltres, bueno, ja sabeu, ja no faré més esment ara de tota la situació que portem des del mes de març, perquè jo crec que el regidor ja ho ha explicat molt bé i no serem reiteratius, no? Jo sí que em vull centrar una mica en la visió, no, que té Turisme de Barcelona i que hem estat treballant en un termini de 2 anys, perquè les circumstàncies i la conjuntura actual tampoc ens permet anar molt més lluny. Inclús 2 anys és difícil el fer una planificació d'una de la situació, però quan estàvem amb tot l'equip de Turisme de Barcelona, no, pensant en què volíem fer, no, quin era el nostre objectiu a nivell, en termes generals, no, i va sortir una frase que deia situar Barcelona com una de les 10 millors destinacions del món, com a lloc ple de vida, sostenible, responsable, resilient, innovador, creatiu i digital, mantenint la seva autenticitat i valors. Això és una idea, no? És aquella visió que dius com podria jo arribar, no, a estar amb aquesta consideració com a ciutat. Partint d'aquesta idea de la situació actual i de com veiem el futur, nosaltres hem plantejat unes línies estratègiques per dur a terme aquests anys.
A part d'aquestes línies estratègiques que les hem enfocat a 2 anys, sí que vull deixar de banda que, en primer lloc, en aquests moments, en termes generals, la nostra prioritat és el tema de transmetre un missatge de confiança i de seguretat. En aquests moments, més enllà d'aquesta estratègia de màrqueting, de promoció, etc., la nostra prioritat és la comunicació, el poder explicar, el poder donar a conèixer mesures que la destinació està adoptant per tant de garantir una confiança i una seguretat. I això va en relació al que ha exposat el regidor, no? El Barcelona Safe City i el llançament que vam fer ahir nosaltres de la gestió també del segell Safe Travel, del World Travel Tourism Council, per tal d'anar avançant amb aquest relat de confiança, no?, i de seguretat de la ciutat. Dit això, ja em centraré amb els pilars, no?, que han definit aquesta estratègia que tenim prevista per als propers 2 anys. Aquesta estratègia està basada fonamentalment en 4 aspectes, que és la governança, els continguts, el màrqueting i la promoció i la sostenibilitat. Dintre d'aquests 4 punts estaria, en termes generals, i englobaria els 4, la necessària digitalització, no només de l'entitat de turisme de Barcelona, sinó de la promoció i de les eines que ens tenen que permetre donar a conèixer la nostra ciutat. En relació a la governança, i seré breu perquè tinc els minuts que tinc, estem parlant d'una governança interna que sigui més àgil i que sigui més eficaç, una governança que ens porti a tenir aliances amb altres institucions i que realment ens permeti arribar a acords, doncs, amb entitats culturals, entitats gastronòmiques, entitats científiques, que puguem contribuir i col·laborar. I després també una governança des de la perspectiva de relació amb stakeholders estratègics per la ciutat i per turisme de Barcelona que ens permeti una interacció amb el sector privat i el poder establir unes línies de partenariat. El segon punt que he fet esment han estat els continguts. Mireu, tot aquest temps nosaltres estem mantenint reunions periòdiques en tots els mercats. De proximitat, d'europeus, de llarga radi, per tal de veure una mica com, primer, per mantenir aquell contacte en els mercats, no? Però també per veure quins passos tindria que donar la ciutat, no? Per millorar la seva presència en aquells mercats, el seu producte. Un dels denominadors comuns ha estat que Barcelona té que introduir dintre del seu relat nous continguts. Està molt bé la Barcelona del modernisme, el Barcelona de la gastronomia, que són continguts i atributs en virtut dels quals Barcelona s'ha estat venent al món, no? S'ha donat a conèixer al món, però Barcelona és molt més de tot això. I per tant, i aquí relacionant amb el que deia el regidor i que estem totalment alineats, Barcelona té que mantenir aquells atributs clàssics, però té que introduir nous imaginaris, ampliar aquells espais i aquelles àrees generadores de nous productes, no? De nous continguts. Aquí ja estem col·laborant, no només a nivell territorial, amb la Diputació de Barcelona i l'àrea metropolitana, que complementa perfectament els nostres continguts, sinó que tenim que anar més enllà i introduir, doncs, nous imaginaris, com pot ser, doncs, la Barcelona del cinema, la Barcelona tecnològica amb el supercomputador, amb tot el ecosistema que tenim de start-ups, amb tot el tema d'investigació que s'està fent a diversos hospitals de Barcelona. És a dir, introduir nous imaginaris, nous relats, sempre que ens permetin, de totes maneres, posar en valor i mantenir el fet diferencial i autèntic i genuí del que és la destinació Barcelona. En aquest sentit, estem ja pensant en un pla que ens permeti introduir nous productes, nou relat, que contribueixi a les 3Ds, com sempre dic jo, la desestacionalització, la diversificació i la descentralització. Aquest tenen que ser una finalitat d'aquests nous imaginaris i això ho tenim que fer nosaltres, però
amb aliances, aliances amb entitats estratègiques com pot ser l'ICUP, com pot ser altres indústries creatives. Ara, per exemple, estem treballant amb Barcelona Centre de Disseny per veure com podem mostrar al món aquesta capacitat i aquesta riquesa de disseny que té la ciutat de Barcelona. Per tant, la idea és treballar en continguts, introduir molt més continguts relatius a la ciutat de Barcelona. En aquest sentit, tenim previst ja els dos propers anys rutes literàries digitals, el turisme científic. Estem començant a veure com podem introduir aquest tema. No ens oblidem que l'any el 2021 és l'any del turisme a la Barcelona, serà capital mundial de l'alimentació sostenible i estem parlant ja nosaltres amb els agents gastronòmics per veure com podríem aprofitar això per fer una gran acció de promoció de la gastronomia sostenible de Barcelona. Per tant, el segon objectiu serà centrar el turisme de Barcelona, que és la introducció de nous continguts amb la Barcelona, amb el relat de Barcelona. Una vegada ja tenim el tema de governança, el tema de continguts, parlem de l'estratègia de màrqueting i de promoció. Jo aquí sí que vull fer una salvetat, no? I si em permeteu, jo tinc una opinió i és que realment, i coincideixo, que la Barcelona dels últims anys ha estat una Barcelona amb una certa massificació, amb una alta densitat en determinats espais. Ha estat determinades zones de Barcelona, podríem dir que han estat tomades per al turisme, o sigui, i el local ha estat d'alguna manera separat d'aquests nuclis turístics de la ciutat. Però també vull recalcar una cosa. Sovint, i els últims anys, s'ha relacionat la certa densitat o massificació del turisme a promoció. Si fem promoció, el que nosaltres estem fent és portar més turistes a Barcelona, estem contribuint a una massificació, a un elevat nivell de densitat. Jo no estic d'acord amb aquesta idea que ha aflorat els últims anys. Precisament crec que estem on estem perquè Barcelona els últims anys no ha fet promoció, no ha tingut un relat, no ha controlat el seu relat i no s'ha sabut vendre als mercats destacant els atributs que ella volia. Jo poso l'exemple de que tenim un gran cotxe, que és la ciutat de Barcelona, però no hem tingut un volant els últims anys. I, per tant, Barcelona, si tu no poses el relat al mercat, no us preocupeu, que Barcelona ja té un relat. És una ciutat molt coneguda. És una ciutat que encara avui tenim uns índexs de búsqueda i de demanda molt elevats. Però nosaltres, si volem escollir qui té que venir, si volem evitar determinat tipus de turisme, si volem evitar targets que no contribueixen a la sostenibilitat i a la riquesa de la ciutat, tenim que segmentar, que fer un màrqueting selectiu i una promoció intel·ligent. Amb aquest parèntesi sí que vull parlar de que l'estratègia de màrqueting de turisme de Barcelona passarà per tres objectius fonamentals, que és la notorietat, treballar amb la notorietat i imatge de la marca. Tenim que realment desenvolupar bé aquest relat, identificar que ja els tenim, aquests atributs que tenen que ser, que tenen que reconèixer la Barcelona que vol promocionar-se al món i definir els públics estratègics, tant mercats com a segments, i treballar en intel·ligència de mercat, no?, i analítica de dades. En segon lloc, treballar amb el customer experience, no?, tenim que tenir ben clar tota la vida del client des de que nosaltres ens posem en contacte amb un possible i factible visitant i fer tot el cercle, no? El Customer Journey, analitzar exactament aquesta relació que nosaltres tenim amb el visitant abans, durant i després. I per això hem de desenvolupar eines com és la nostra presència online, molt més específica i molt més detallada, el nostre CRM, les aliances estratègiques. I després aquest màrqueting té que portar un valor afegit, no? Tenim que crear un mapa turístic, no? Un mapa turístic de Barcelona, en col·laboració amb el sector privat, el sector públic i el sector privat, no?
i involucrant els districtes, a la Diputació, a les entitats que considerem adients i els stakeholders. Potenciar aquella creació que hem dit, no? estratègica per donar a conèixer la ciutat, crear aquests continguts i crear una estratègia específica, no? de comunicació per al públic també local. O sigui, no ens oblidem, el públic local ha estat durant molt de temps aliè a una part de la ciutat i amb una dinàmica que es produïa en una gran part de la ciutat i que el tenim que introduir, que té que ser partícip d'aquesta estratègia de turisme de Barcelona. En aquest sentit, aquí sí que tenim accions de millores operatives de la web de turisme de Barcelona, de crear una agenda turística digital, una agenda turística digital dinàmica i que integri tota l'oferta cultural i de lleure de la ciutat. Qualsevol persona que pugui venir a Barcelona, qualsevol visitant, pugui accedir a aquesta agenda digital que té que estar viva, que té que estar viva i que ens té que dir en cada moment el que està passant a la ciutat. Millorar, com ja he dit, tot el sistema nostre de CRM, evolucionar amb tots els nostres productes, però que tinguin una característica clarament digital. Tenim que aprofundir en tots els temes de redes socials, que en aquests moments ja estem treballant. Estem treballant també molt el segment MICE. El segment MICE, no ens oblidem, és un segment molt important per a la ciutat. Tenim que diferenciar el que és el vacacionar del segment MICE. El segment MICE ho està passant malament, perquè realment és un segment en què la presència era important, però no ens equivoquem. Fa un mes exactament a Barcelona es va celebrar un congrés presencial amb 4.000 persones i es van adoptar tots els mecanismes de seguretat i aquest congrés es va desenvolupar amb tota normalitat. Per tant, tenim que tenir ben clar com podem garantir la seguretat, la normalitat i les mesures sanitàries en aquestes tipologies d'events. Però no tenim que renunciar, tenim que aprendre a conviure amb aquesta situació i adaptar-nos a aquesta situació. Estem pensant també en treballar amb tot el que és el posicionament de Barcelona com a destinació de congressos, amb una nova producció, un nou vídeo que puguin presentar al món del que és aquesta Barcelona de congressos i de destinació d'incentius, que en aquests moments Barcelona no ho té. Estem intentant millorar totes les nostres candidatures i arribar a aliances amb companyies aèries per anar de la mà en la presentació d'aquestes candidatures, renovar la pàgina, la web del Barcelona Convention Bureau per fer-la més actual, més dinàmica i més àgil en aquests moments. I no us puc dir totes les accions que nosaltres en aquests moments, des de la perspectiva de màrqueting, tenim previstes, perquè no arribarien. Sí que us vull dir tres accions que ja estan s'estan treballant en aquests moments. La campanya del Black Friday és una campanya que està liderant Turisme de Barcelona, que està incorporant tota l'oferta que hi ha a Barcelona d'hotels, de companyies aèries, de cultura i per tal de concentrar en tres dies la possibilitat de vendre tot tipus d'activitats i que aquestes es puguin desenvolupar, es puguin disfrutar tot el 2021, però nosaltres tenim que intentar que tot el que és l'oci, que tot el que és la cultura, doncs pugui tenir una oportunitat en aquests moments. Estem treballant i tenim feta una campanya de llançament de Barcelona com mai abans. És una campanya que us puc dir la tenim amb el calaix, és una campanya amb l'Ajuntament, amb la col·laboració de l'Ajuntament que s'ha fet. És una campanya molt potent, però que en aquests moments no té sentit fer el seu llançament perquè els mercats als que va dirigida, doncs, en aquests moments estem tancats i no tindríem cap tipus de retorn. I també una campanya per dinamitzar tot el tema del centre que es desenvoluparà a partir de principis de desembre fins al febrer aproximadament. És una campanya molt potent a nivell tecnològic que es presentarà pròximament i que d'alguna manera vol i la seva finalitat és que tots els barcelonins, tota la gent de l'entorn torni a anar al centre i es faci seu al centre de la ciutat.
Això són accions que ja tenim tancades, sense perjudici de que estem treballant amb una campanya d'ambaixadors locals, com per exemple ha fet Nova York, no? Que està sent una campanya molt potent. Els propis ciutadans de Nova York són els que estan en aquests moments doncs, fent vídeos per als mercats emissors fonamentals, explicant, no? Des d'una forma molt propera, no? Què tens que anar a veure, quins són els actius, com et rebrà la ciutat, i també creiem que és important, no? Poder involucrar, no? La gent de Barcelona en tot aquesta dinàmica, no? De convidar a la gent de fora que ens vingui a visitar. Efectes de promoció, sí que us vull dir, i clarament, les tres línies bàsiques. En aquests moments ens estem treballant amb una promoció, com no pot ser d'una altra manera, local i nacional serà el següent pas. I a mesura de que totes aquestes restriccions es vagin obrint, doncs podrem actuar amb altres mercats. La nostra finalitat és doncs, les campanyes que hem dit que són a nivell local i fonamentalment de proximitat, però sí que ja estem treballant amb un Barcelona On Road. És una gran campanya que volem fer de la mà de la Diputació de Barcelona, segurament. Anirem a 4 o 5 ciutats d'Espanya a vendre la nostra ciutat i a vendre-la d'una forma diferent. A vendre-la d'una forma diferent, acompanyats en aquestes cadascuna de les ciutats amb algun personatge que d'alguna manera mantingui aquell vagi d'alguna manera coordinat amb el contingut que nosaltres volem vendre. I bueno, estem treballant. La nostra idea seria, si la situació ho permet, poder de cara al mes de maig, juny, poder començar a fer aquest Barcelona On Road per tota Espanya, però dependrà, òbviament, de la situació a la que ens trobem. També tenim molts workshops en aquests moments amb ciutats europees per mantenir la nostra relació. Estem treballant ja en fer workshops que puguin participar tots els membres, tot el sector turístic amb els principals mercats. I sense perdre l'enfoc en el que per nosaltres té que ser a mig termini, dos objectius molt estratègics de turisme de Barcelona des del punt de vista de llarga distància, que és el mercat americà, el sud-est asiàtic i Brasil. Si nosaltres tenim que parlar en clau de mig termini o llarg termini, tenim que pensar en aquells mercats que realment aportaran a la destinació. I això no es fa d'un dia per l'altre. Al posicionar-se en aquests mercats, necessitem començar a treballar perquè quan aquesta situació hagi canviat estem preparats. Comencem ara una formació de 2.000 agents de viatges xinesos, que comença ara. En aquests moments ja estem fent una minissecció amb tots els productes dintre de tota la xarxa social xinesa, sí que ho pugui ser extensible als membres de Turisme de Barcelona. I amb el mercat americà programades una sèrie d'accions. Però això per què? Perquè no ens podem quedar pensant només en el demà. Tenim que tenir una estratègia a 2 anys i tenim que pensar que podrem doncs, incorporar uns certs mercats i per aquest motiu tenim que estar preparats. No descartem, i us vull dir, que estem treballant amb altres ciutats d'Espanya i amb altres ciutats d'Europa en possibles aliances per vendre a Barcelona. És a dir, tenim clar que ja me dicen que estoy que tengo que acabar, ja estic. Tenim clar que realment ha arribat el moment de pensar en fer la promoció i el màrqueting de diferent manera, no? Perquè Barcelona, amb un relat comú, no es pot alinear amb una altra ciutat, europea o espanyola, sempre i quan tinguin un contingut comú i poder anar a determinats mercats. Per què no? Sobretot a determinats mercats que la seva destinació no és tal qual Barcelona, València, Madrid o Portugal, sinó que és Europa. Doncs aquí tenim una oportunitat. Marian. Pues no cal, no? És que clar, si és veritat. No, vull dir, si de cas, quan acabem tots, si hi ha alguna cosa que vulguis afegir,
Bueno, m'agrada aquest tema de la sostenibilitat, però bueno, és que jo ja veig que és molt difícil amb aquest espai de temps, però bueno, estic a la vostra disposició. Intentem a veure de distribuir després el temps, així no ens mengem el torn de preguntes i si hi ha un espai ho retomem, et sembla? Moltes gràcies. Gràcies. Valentí Oviedo. Bon dia, doncs intentaré ser el més breu possible. Gràcies també a tots, gràcies a Xavier per convidar-me, Marian, Maria. Diguéssim que jo, que com a director general de Liceu, represento la vessant cultural i, per tant, d'alguna manera representem els continguts d'això que parlava la Marian, que és tan rellevant. Si ho és per Netflix, no ho serà per una ciutat, no? Els continguts, doncs imaginem-nos. Ara bé, m'agradaria començar qüestionant algunes cosetes. Ens creiem realment que la cultura és imprescindible per canviar el model turístic de la ciutat? Perquè una cosa és que sigui un nice to have, l'altra cosa és que sigui un must. Mirem tots els stakeholders, tota la cadena de valor, i mirem si això passa, de veritat. Jo he demanat aquí a la casa, a gent que porta 20 anys, si algun cop el gremi de restauració ens havia demanat començar a les 7 de la tarda les funcions, que això significaria acabar a les 10 de la nit i, per tant, significaria tota una sèrie de gent de teatres que podria anar a sopars en lloc de començar a les 8 de la tarda, que això implica acabar a les 11 o a quarts de 12 i, per tant, tota una gent que surt d'un teatre o d'un auditori ja no té oportunitat d'anar a la restauració. En 20 anys, ningú del gremi de la restauració ha vingut a fer aquesta petició. Pot ser per diverses raons. Un, la nostra cultura no és de començar tant d'hora. Per tant, no considerem que el turisme s'hagi d'integrar en aquesta nostra cultura. Dos, que pel que sigui, no sabíem si començàvem a les 7, a les 8 o a cap hora concreta. O tres, que la cultura en realitat no forma encara part realment de la necessitat del model turístic. Segon, quantes manifestacions hi han hagut per part del sector turístic pel fet que exposicions com la de Torres García o la de Dalí no passessin per Barcelona? Hem llegit articles des de la vessant cultural fent crítica d'això, però realment el sector turístic creia que això era un valor afegit important per a aquesta ciutat? Tres, quantes campanyes digitals promovent els MACBAs, el MENAC, el Liceu, s'han sol·licitat per part del sector perquè es faci globalment una campanya a favor del lloc culturalment que passava a la ciutat i fer una campanya digital respecte a aquest tema? No gaires. Quatre, els consells dels hotels són prescriptors culturals basats en alguna estratègia planificada, pensada i consensuada per part de tots els agents? O venen allò que els dona més marge i potser no és necessàriament allò que és més interessant per l'estratègia global de la ciutat? Els turoperadors marquen el ritme de com ha de ser la cultura de la ciutat en funció de és que necessito una franja horària concreta, és que no pot haver diversos espectacles perquè em va malament per gestionar els grups. I la ciutat de Barcelona, és possible que hagi intentat adaptar el seu model als autooperadors en lloc de tenir el seu criteri propi i decidir quin és el model que havia de generar la pròpia ciutat? A mi em sembla, i fins i tot encara coses més comunes, el Liceu mateix no ha volgut reservar a vegades entrades per hotels perquè el Liceu pensava que un hotel no seria capaç de vendre aquesta reserva. I l'hotel tampoc ha estat en capacitat de pagar aquestes entrades perquè possiblement tampoc creia realment que les podria vendre. Per tant, canviar el model turístic de la ciutat en favor de la cultura requereix per part de tots els agents una enorme dosi de generositat, de planificació, de visualitzar al llarg de... en quants anys això s'ha de portar a terme i de creure que no hi ha cap altre camí que la cultura i, per tant, allò que aporta continguts de qualitat a una ciutat és imprescindible per canviar aquest model.
De fet, la ciutat ha de tenir cultura de cultura. I, de fet, hi ha vímets molt potents perquè això sigui així. De fet, algú creu que és casualitat que l'any 92 el Barça guanyés la primera Copa d'Europa? No és molt evident que són els 8 anys de preparació de l'Olimpíades que genera un estat d'ànim en la ciutat, en els seus ciutadans, en creure-s'ho, que acaba opant la possibilitat que un vímet important, que és el Barça, acabés guanyant la primera Copa d'Europa? Jo crec que és claríssim. Però que el model no és només una gran exposició al MNAC o grans òperes al Liceu, sinó que és una actitud de ciutat. És evident que si hi ha una exposició de William Kentridge al CCB, totes les escoles haurien d'anar a visitar William Kentridge. Perquè la cosa no va d'alta cultura o de baixa cultura. La cultura està en el nostre cap i en la capacitat de trencar les barreres i en el model educatiu que existeix des d'aquest moment. Tots nosaltres, quan anàvem a EGB, o almenys en el meu cas, jo vaig fer, en el període olímpic, vaig fer badminton, vaig fer hockey, vaig fer vòlei, vaig fer handbol. O sigui, vaig fer tots els esports, vaig dibuixar còmics fins que no hi hagués un demà. Es va crear una cultura de l'esport que va facilitar tot el que es va facilitar. Lògicament, tenir una cultura de cultura implica, com apuntava la Marian, una cultura de sostenibilitat, una cultura de medi ambient, la cultura del vi, la cultura de la gastronomia, la cultura d'anar al botànic a descobrir les plantes que s'hi fan, la cultura d'anar al primer parc científic, que és el de la Ciutadella, la cultura de voler descobrir allò bonic, allò estètic, la cultura de la pedra. Tot això comença com si fossin unes olimpíades per pràcticament 4 o 6 anys de planificació estratègica perquè això sigui així. I de que tothom tingui molt, molt, molt clar que és que no ens queda un altre, que l'únic camí per canviar el model de visitant és aquest. De fet, el model de visitant és múltiple. Aquells que en diem de que escollen Barcelona by choice, que decideixen venir del nord d'Europa per venir a treballar i establir-se aquí, lògicament volen una ciutat amable, una ciutat culta, una ciutat interessant. Que això facilitarà que els seus amics, que els seus familiars acabin venint cap aquí. Lògicament, la gent que ve a congressos i que després del congrés busca bona activitat i un lloc amable per trobar-se, també busquen aquesta ciutat. Però aquesta ciutat, insisteixo, clar que comença amb la gran òpera, i això és la punta de l'iceberg, o la gran exposició o el gran concert al Palau Sant Jordi, però requereix de manera indissociable una cultura de cadascuna de les persones i una creença real per part de tots els agents. En aquest mètode agile, tan tecnològic, i amb suport, lògicament, doncs, tant de Turisme a Barcelona com de l'àrea de turisme, com de Barcelona Global, es va iniciar, per exemple, el Barcelona Obertura, aquest festival de música clàssica entre les institucions, Liceu, Auditori i Palau de la Música. I aquí s'han començat a veure doncs, que, per exemple, malauradament, el mes de març, vam haver de tancar el teatre, però anàvem a estrenar una òpera que era Lohengrin, una estrena absoluta, amb la Basneta de Wagner com a directora, i el 30% de persones que venien a veure aquesta òpera eren públic internacional. Per tant, s'havia començat a fer la feina perquè aquesta tipologia de públic vingués. Però aquest Barcelona Obertura tenia també un ressò en tots els districtes i en tots els barris en què la música clàssica formava part d'això. Nosaltres, per exemple, el proper any vindrà Gustavo Dudamel, un dels 3 grans directors del món, jo crec que actualment, a dirigir la flauta màgica. Una flauta màgica on vindrà Javier Camarena, un dels grans tenors del món. Lògicament, el Gustavo Dudamel, que practicarà amb la nostra orquestra i ajudarà conjuntament, com ho ha fet el Josep Pons, a fer-la molt millor, també participarà amb el Conservatori del Liceu. I és possible que també participi amb Voces. El que es tracta és que la ciutat contribueixi a ser més culta des de la primària
I això es traslladarà clarament en la resta, en la resta de ciutat i, lògicament, en els grans esdeveniments. Però aquí hi ha un pacte global, és a dir, aquí, les grans exposicions no poden ser un foc d'encenatge, han de ser sostingudes en el temps. Els grans equipaments no poden tenir una irregularitat, ha de ser sostingut amb el temps. Estic convençut que la cocapitalitat ajudarà i contribuirà a aquesta sostenibilitat. Però, i d'aquí aconseguirem aquesta internacionalització. Insisteixo que els bitmaps els tenim. La creativitat, la innovació, clar que podem parlar doncs, des d'Encert, des de Miró, des del Tàpies, però ara mateix tenim Rosalia o tenim Arca, que triomfa, diguéssim, a les xarxes. Clar que hi ha molt cultiu i això ho hem de poder, ho hem de poder promoure. Però, per damunt de tot, requereix que tots ens ho creguem, que tots siguem generosos, que tots fem l'esforç i que sigui una cadena de valor vertical en què tots estiguem implicats. Jo aixeco la mà i dic que estic disposat a treballar-hi i a posar-me d'acord, tot i que posar-se d'acord requereix esforços. Però és que jo no veig cap altra solució perquè això sigui així. De fet, soc molt de l'opinió que aquest turisme que estem cercant provoca externalitats positives per la ciutat. Ens ha de fer millors com a ciutat, no ens ha de fer pas pitjors. Barcelona és el que és perquè ha estat una ciutat al costat del mar. El mar sempre ha aportat coneixement i mai hem tingut por a rebre el coneixement de fora d'aquí. El turisme no deixa de ser una altra manera, o hauria de ser una altra manera de fer més gran la ciutat, de rebre encara més coneixement i de fer-nos més rellevants. En aquesta tesi estic i, per tant, des del Liceu, i estic convençut que tot el sector cultural treballarà en tots els sectors turístics perquè això sigui possible. Això sí, ens ho hem de creure de veritat. Hem de passar del nice to have al must. Gràcies. Moltes gràcies, Valentí. Maria, endavant. En aquest cas, el meu rol és una mica diferent. Jo crec que represento d'alguna forma les empreses, perquè hi estem absolutament ficats en el turisme, l'hoteleria, la gastronomia i també la universitat i el món acadèmic. Valentí, voldria dir que has anat al moll de l'os. Mira, jo vaig fer una prova. Després d'estar 3 mesos tancats i confinats, vam anar el primer dia que van obrir el MENAC, vam anar a visitar-lo a les 12 del migdia. A dins érem 10 persones. A fora, fent pícnic, n'hi havia 150, més o menys, tots de la ciutat, perquè en aquell moment no hi podia haver. Per tant, sí que està clar que som un reflexe, som conseqüència, i també el turisme és una mica conseqüència del que som, del que fem i de com ho fem. Per tant, aquesta és una lliçó que s'hauria d'aprendre i ens hi hauríem d'aplicar. Bé, jo parlaré una mica d'un breu anàlisi. Algunes lliçons apreses, m'atreviré a apuntar quines destinacions suportaran millor la crisi i sobretot, jo aposto perquè el turisme té futur. De fet, n'estic segura. Com vaig dir a la lliçó inaugural del CET, en moments com l'actual, val la pena prendre perspectiva històrica. El 8 de març de 1918, Josep Pla va escriure que havien hagut de clausurar la universitat a causa de la pandèmia de grip espanyola. Així comença el seu quadern gris. Mesos després, el 15 de novembre del 19, Pla conclou el seu dietari amb la preparació d'un viatge. El viatge a París es produirà demà passat. Aquestes són les últimes paraules del llibre de Pla. Aquell mateix any, i quan just feia mesos que havia acabat la Primera Guerra Mundial, va celebrar-se el primer Congrés de Turisme de Catalunya. Crec que és important tenir perspectiva històrica. Cap situació és la mateixa, però no és la primera vegada que passa. Arribats en aquest punt, ja s'ha dit la tipologia de crisi que era, com és Barcelona, per tant no hi entraré, però arribats en aquest punt, jo diria, era previsible un tipus de crisi sanitària, jo no diré aquesta i tan gran i d'aquesta envergadura, però era previsible. Mireu, l'any 2013, fa 7 anys, el CET, a través de 7 alumni,
vam organitzar una taula que es deia Turisme i Salut, que parlava de l'impacte dels virus en els viatges. En aquell moment ho vam haver d'organitzar amb sordina i amb la boca petita perquè el sector estava tan preocupat de que allò generés incertesa que gairebé era millor tapar-ho, no parlar-ne gaire. El ponent en aquella ocasió va ser el doctor Jordi Serra Cobo, que és director del Centre de Recerca d'Infeccions Víriques de les Illes Balears, i ell preveia que es produïssin més crisis sanitàries amb un impacte mundial per temes de mobilitat, per temes turístics, no només mobilitat de persones, també mobilitat a través dels contenidors, diguem, d'elements físics, no? I ell el que demanava o el que recomanava era intentar minimitzar, bueno, primer conèixer, és a dir, estudiar i conèixer, intel·ligència, diguem, d'aquests fluxes, de què es podia produir, d'on hi havia petits brots, i després implantar mesures preventives abans, durant i després dels viatges perquè es minimitzessin els impactes. Bé, aquestes mesures, això ara ja és una obvietat, això ha vingut per quedar-se i estic segura que les mesures preventives no deixarem d'aplicar-les. El segon punt, els riscos, bueno, els riscos de la crisi que identifico una mica, no? Bé, ara parlaré en el moment de crisi que estem. En aquest moment hem passat del dit overtourism a Barcelona a l'infraturism. El regidor ho ha dit, la magnitud de la tragèdia és impressionant. Quins riscos veig? D'oferta, de demanda i de capacitats, simplificant-ho molt. D'oferta en el sentit de que la destrucció d'empreses, la destrucció d'ocupació i de llocs de treball i, per tant, la destrucció de serveis singulars, d'aquestes particularitats de Barcelona i que la fan atractiva, que li donen un valor diferencial, és un risc. És un risc que s'hauria d'evitar. Pel que fa a la demanda, també hi ha riscos, perquè hi ha riscos de que canviïn alguns aspectes importants de la demanda. La Mariana ens comentava, no?, amb la preocupació amb el tema de mais, que segur que tindrem la capacitat d'adaptar-nos, però que si no ens adaptem és un risc. També el risc de que altres destinacions urbanes o altres destinacions no urbanes. Fixeu-vos que amb la crisi els espais de natura, els espais rurals, un altre tipus d'espais han aparegut en escena competint directament amb la ciutat per estades molt curtes, és a dir, allò que era més vacacional doncs s'ha com reconvertit. Per tant, el risc amb la demanda i tot el que haguem de fer doncs, per mantenir-la i per diversificar-la. I després un risc que jo identifico de capacitats. Capacitats a molts nivells, però jo diria capacitats també a nivell de formació, a nivell de coneixement, a nivell de recerca. S'han d'estimular, s'han d'impulsar, ens hi hem d'aplicar, perquè si fem les coses com sempre, les farem igual i sortiran igual. Per tant, si volem millorar, si volem aprendre d'aquesta crisi que podem, ens hem de fonamentar doncs, amb la formació i amb la recerca. Per exemple, quan la Mariam feia referència a les noves línies que s'estan impulsant, turisme cinematogràfic, turisme literari, el CET des de fa més de 10 anys, i de fet ho vam iniciar amb Turisme de Barcelona, hi ha una línia de recerca amb turisme cinematogràfic i amb turisme literari. Tenim molt coneixement, podem aportar molt i, per tant, fonamentar-se amb el coneixement i amb la formació crec que és molt, molt important. Per tant, resistir, és a dir, el risc de la crisi és no resistir, resistir és una condició necessària, resistir no és una condició suficient, com han deixat molt clar les persones que m'han precedit. Lliçons apreses. Bé, jo diria lliçons en salut, ja les hem esmentat, és a dir, canvien els límits en la distribució de les malalties. S'ha de conèixer els riscos i s'han de conèixer les mesures preventives davant de diferents agents infecciosos i aplicar-les.
i aquesta dimensió ha vingut per quedar-se. El sector ha après i ha vist clar que és vulnerable. Crec que també hem après que el sector és valuós econòmicament, és valuós socialment i és transversal, i crec que això és molt important i és una lliçó que no hauríem d'oblidar. És a dir, de vegades, quan fèiem xerrades en moments anteriors, dèiem, home, no ens podem imaginar una Barcelona sense turisme. Bé, ara la tenim aquí. I tot i tenir-la, jo us diria, és inimaginable. És a dir, jo veig aquest futur en el que torni el turisme i si pot ser un turisme millorat. Barcelona és una ciutat amb valors, això també ho hem après i això és molt important. És a dir, l'empatia que hi ha hagut entre persones, entre empreses, entre institucions, l'altruisme, la solidaritat, aquí posaria l'exemple dels hotels Salut, en el qual l'Alimara ha sigut un d'aquests hotels. En el cas del CET hem ampliat beques perquè la gent es pugui formar, perquè estem en un moment que hi ha molta gent a l'atur, doncs que es puguin formar. Hi ha hagut restaurants solidaris, el Pacte per Barcelona inclou moltes mesures en aquest sentit. Lliçons apreses, el model Barcelona. Mireu, Barcelona fins ara és volum, és internacionalització, un 83%, és oci, un 70%. La part de mais és un 20%. Per tant, s'ha d'anar reajustant aquesta oferta, diversificant la demanda i entomant aquesta transformació cap al futur. Quines destinacions suportaran millor la crisi? Bueno, la vareta màgica no la tinc, eh? El que passa que estic d'acord amb el que s'ha dit. I jo diria, les destinacions doncs, que siguin adaptables, resilients i que s'enfoquin cap a una recuperació sostenible. Aquest ha de ser l'objectiu. I encara que la prioritat sigui ara salvar-nos i resistir, l'objectiu en aquest mig termini, en aquest llarg termini, ha de ser una recuperació amb sostenibilitat. Això vol dir responsabilitat de tots, d'administracions, d'empresaris, de persones i valors compartits. En el cas de les institucions públiques, vincles amb les empreses del sector, donant-los valor, polítiques extraordinàries a curt termini, ara són molt necessàries, i a llarg, aquí el fons de recuperació i tot el que les administracions públiques puguin fer per accedir-hi i perquè aquests fons arribin a Barcelona i arribin a les empreses també és important. Governança, la Mariano ha dit, jo ho poso aquí en majúscules, compromís amb el sector i amb els professionals, col·laboració pública i privada per aquesta transformació progressiva, insisteixo, basada en el coneixement i basada en la sostenibilitat i complementarietat entre administracions, això és clau i és imprescindible. Les empreses també tenen una gran responsabilitat, la de sobreviure i la d'arribar al futur. Què els diria? Mireu, Shakespeare va escriure el rei Lear quan estava en quarantena per una plaga que va obligar a tancar teatres i l'activitat en general, l'estiu de 1966. Per tant, empreses, ADN, emprenedor, activat a tope per resistir i per reinventar-nos. Per activar i diversificar la demanda i, sobretot, per transformar-nos i per basar-nos en la formació i en el coneixement per fer-ho. També faria una qüestió, és a dir, abans de la crisi estàvem prou preparats? Estàvem treballant com hauríem hagut d'estar treballant amb capacitació, amb digitalització, amb innovació, amb sostenibilitat? Crec que és una pregunta obligada, perquè algunes alarmes, no la crisi aquesta que és sanitària, però algunes alarmes ja les teníem enceses. Per tant, és el moment d'activar-les i sobretot de formar part activa de la recuperació. Per tant, repte i oportunitat, per mi, crear un futur sostenible pel turisme tots plegats. Acabo ja amb el turisme que té futur. El turisme, des del meu punt de vista, ha de formar part activa de les solucions post-Covid-19 i ha de voler i ha de mantenir, ens hem d'assegurar, de mantenir una posició estratègica i potent
en cap cas rebaixar-la. Quan es parla de model, jo què us diria? Parlem de models, perquè hi ha molts tipus de turistes. Per tant, no és un model, són models. Parlem de proporcions, perquè de vegades el que desajusta una activitat o els seus impactes és la desproporció d'algunes coses. Per tant, jo us diria, un turisme amb valors, aquest turisme de futur, els valors han de ser la sostenibilitat, que porti competitivitat, que porti qualitat de vida, que preservi la destinació i que preservi doncs, la vida dels veïns, un valor de compromís ferm entre tots els actors i jo apel·lo sempre a la responsabilitat individual, perquè mireu, aquí tots representem alguna cosa, però tant nosaltres com els nostres equips, com tothom, som persones que en funció de com exercim aquesta responsabilitat individual, les coses passaran d'una manera o d'una altra. I també us diria, i aquí veig molt el que deia el Valentí, bueno, tots tres, no és el mateix el curt termini que el mig termini i que el llarg termini. Per tant, jo entenc que aquí, i és important i necessari, imprescindible, visualitzar, projectar una ciutat ideal, un turisme ideal. Després haurem de veure fins on és possible arribar-hi. I aquí, novament, capacitats, recursos, tenir en consideració l'entorn competitiu. No estem sols i aquest entorn canvia, per tant, tinguem-ho en compte. La ciutat com a suma de ciutats, igual que el turisme, com a suma de turismes. Això sí, una ciutat aliada amb el turisme i un turisme compromès i aliat amb la ciutat. Una economia de la ciutat més diversificada, més competitiva, més sostenible. I amb això la ciutat s'hi ha d'esforçar. Avui estem parlant de turisme, però jo diria que el turisme està dins d'una economia que també ha de progressar i que, per tant, l'administració i, en aquest cas, les empreses i la pròpia ciutat s'hi han d'aplicar. I les persones, persones més capacitades, més competents, més responsables per afrontar el futur. Per tant, els canvis en els models de ciutat i en els models de turismes seran la conseqüència del camí que emprenguem tots els actors implicats. Això sí, la ciutat de Barcelona i el turisme tenen futur. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Maria. Doncs, si us sembla, abans de començar el torn de preguntes, que ja dic que n'hi ha moltes, deixem un moment unes paraules al Xavier Mercè, el regidor, i ja iniciem el torn. Gràcies, Cira. T'agraeixo l'oportunitat perquè voldria dir molt ràpidament quatre coses. Primera, jo tendeixo a no parlar de turisme, sinó a parlar, és curiós, no?, a parlar de com es relaciona Barcelona amb el món. I això vol dir no únicament a turistes, vol dir estudiants, vol dir expatriats, vol dir empresaris, vol dir turistes, vol dir... Jo crec que el debat que tenim és com volem estar en un món global. Primer tema, i això també vol dir com posem en valor el món esportiva, la científica, la social, què volem ser el món a aquest nivell, culturalment, econòmicament, etc etc. Segona qüestió. La Maria ha dit una cosa molt inquietant i és certa, que és l'impacte del viatge, del transport i del viatge amb el món de la transmissió vírica, el qual segurament aventura algú que ells van començar a treballar, ha dit, en l'any de començaments del 2000 i pico, però que jo crec que ens portarà també a un canvi de cultura del visitant. No només des del punt de vista del respecte ecològic i, per tant, a un cert rebuig amb el low cost o uns certs moviments al voltant de qüestions de sostenibilitat amb el transport, sinó també elements psicològics que canviaran el model de viatge i la cultura del viatge. Tercer element, que la cultura és una peça essencial per configurar els valors de la ciutat, no només és així, sinó que és la tesi central sobre la que estem treballant des de fa un any aquesta regidoria. És d'una evidència el que ha dit el Valentí, òbvia. Altra qüestió és que aquest és un treball que s'ha de fer des del sector turístic, òbviament, però també des del sector cultural. I en aquest sentit, jo penso clarament que si entenem la tesi que jo deia al començament, de que no estem parlant de turisme, sinó de quin paper vol tindre Barcelona al món i com es vol relacionar amb el món, la cultura és un sector no només implicat, sinó és un sector turístic en aquests termes, no?
Quarta qüestió, cinquena. Hi ha una reflexió que jo volia fer sobre coses que s'ha dit. A mi em sembla que el principi de sostenibilitat i el principi de pervivència de molts entorns i agents que ara viuen de l'entorn turístic dependrà a curt i a mig plaç de la seva capacitat d'administrar adequadament la relació amb els públics locals i els públics foranis. És a dir, jo crec que el que es posarà en qüestió en el futur és si es pot viure estrictament i si volem viure estrictament dels entorns turístics o dels nostres visitants estrangers. Si tinc la impressió que haurem de fer un esforç enorme per combinar aquests elements. I serà bo que això passi per evitar algunes qüestions que en aquest moment estem veient, que és una certa desafecció del propi ciutadà cap a propostes, agents o activitats que fins fa poc llegíem tots plegats com a estrictament turístiques. Si repassem en aquests moments l'assistència a centres culturals, si repassem en aquests moments les dificultats d'una part del comerç per trobar respostes a incentius amb el consum local, o si repassem les dificultats que tenen alguns establiments per establir aquestes relacions, ens donem compte de que probablement part de la sostenibilitat passa per reestructurar, per reequilibrar aquesta relació entre les expectatives de negoci o de resultats que ens dona la simple afluència de visitants internacionals i aquella que té que provindre d'una relació més clara, més sostenible, més raonable, més permanent amb el públic local o el públic de proximitat. I per acabar, hi ha una variable que sovint oblidem quan fem anàlisis turístics i que a mi em sembla determinant. Jo insisteixo molt en ella. Nosaltres tenim una capacitat molt raonable per intentar interferir, explicar, preveure, incentivar allò que farà aquelles persones que decideixen vindre a la ciutat de Barcelona a passar uns dies, bé sigui per congressos, bé sigui per creuers, bé sigui per un destí personal, d'oci, etc etc. Ens és molt difícil, i aquí hi ha la clau de volta de molts elements, establir què és allò que li oferim al ciutadà, com podem preveure que ve passar unes hores a Barcelona des d'un destí vacacional a la costa. Aquí hi ha un element determinant, perquè vol dir que hem de ser capaços d'establir també acords amb la Generalitat i amb l'Estat que canvin els paràmetres relacionals entre el que anomenem turisme urbà i turisme vacacional i que la relació entre les dues coses, en el nostre cas, és determinant per administrar adequadament l'impacte del turisme a la ciutat i la imatge cívica que genera i que durant els últims anys ha estat, òbviament, sotmesa a un debat no sempre diguem, fàcil d'administrar. Crec que aquests elements els hem de tenir en compte amb el debat de futur. Suposo que en les preguntes podrem parlar una mica de quines mesures concretes estem fent per ajudar els sectors, fons europeus, etc etc. En tot cas, no ho hem tret. Estic convençut que hi haurà intervencions que ens apuntaran a que donem alguna resposta sobre aquests elements. Moltes gràcies. Gràcies, regidor. Doncs, si us sembla, a veure, hi ha moltes preguntes, d'acord? Aleshores, fem el que ens doni temps i el que sí que podem dir és que respondrem a les preguntes que ens adreceu, us donarem un correu electrònic, totes aquelles que puguin quedar pendents. Ara intentarem donar les màximes respostes, però pel xat compartirem aquest correu, aquest e-mail. I res, i si teniu alguna pregunta que no es pugui fer, es respondrà. D'acord, doncs anem a la primera pregunta en recollida. Com accediran les ciutats al repartiment de fons europeus? Donat que l'impacte de la crisi de la Covid ha estat especialment dur entre el sector turístic, tindran prioritat les grans destinacions urbanes? Tinc la impressió que l'he contestat jo, aquesta. A veure, molt ràpidament, l'Estat espanyol ha pres una decisió, en principi, d'administració d'aquests fons europeus amb dos claus. Una és decidir unes àrees ministerials que tenen capacitat preferencial de despesa, bàsicament amb uns objectius que és digitalització, infraestructures, correcció, òbviament, d'elements socials i sanitaris, transport, etc etc. Una de les àrees gastadores és també turisme per l'impacte que té la ciutat. Aquí hi ha un plaç de temps entre ara i el mes de març per determinar quins projectes hi hauran d'entrar i també un segon element que és quina part anirà a administrar-se des de l'Estat directament, des de les autonomies
i quin és el paper que tenen les grans ciutats en aquest entorn, diguem, de despesa. Nosaltres estem preparant en aquests moments una proposta municipal que afectarà el conjunt d'aquestes àrees i, evidentment, un dels sectors preferents és el turístic. Evidentment, ho farem de la mà dels sectors, coincidint amb aquests objectius de transformació, digitalització, millora infraestructural i cobertura d'elements, diguem, de caràcter sociolaboral. És evident que aquesta resposta conjunta amb el sector ha d'implicar també elements de transformació i elements de modificació de la realitat turística a la ciutat. Tenim un pla de temps que està indicat que és entre ara i el mes de març en què es resoldran. Confiem en que puguem entrar aquestes propostes no abans d'acabar aquest any. Hi ha un equip municipal que l'està treballant, estem perfectament coordinats i ho farem, insisteixo, de la mà del sector o dels sectors que viuen o que estan afectats per la crisi del sector turístic. Gràcies. A veure, següent pregunta. Aquesta és la de l'Adrià San Juan, membre de la Junta Directiva d'Amficat, l'Associació d'Amfitrions de Llars Compartides de Catalunya. Pregunta sobre l'ordenança que ha de regular les llars compartides a la ciutat. Considera que s'ha enfocat de manera restrictiva i la pregunta és, demana si es manté aquest criteri o s'enfocarà de manera més inclusiva. A veure, el decret que va fer la Generalitat en el mes d'agost feia referència a la obertura de permisos per a habitacions turístiques. Vull entendre que es refereix exactament a això dins de llars amb habitatge estable. Vol dir, a un habitatge on viu una persona i viu de manera estable, la possibilitat de poder llogar una habitació de manera regulada. El decret donava als ajuntaments un període d'un any per tal de poder regular el funcionament d'aquestes habitacions. Nosaltres el que vam fer va ser una moratòria de 6 mesos, d'un any, que permetia no demanar, no donar llicències a aquestes habitacions, bàsicament per poder regular i no tindre un potencial conflicte jurídic amb habitacions demanades en funció d'una regulació que no estava establerta. I vam adquirir un compromís en el plenari de l'Ajuntament a proposta de diversos grups de l'oposició, concretament Esquerra Republicana i Junts per Catalunya, en el que ens comprometíem a tindre efectiva aquesta regulació en un període de 6 mesos. Això coincideix també amb un procés de renovació del PEUAT, que és el pla d'establiments hotelers, i per tant estem en aquest període, estem debatint aquest tema i jo confio, tal com ens hem compromès, que en un període de 6 mesos tindrem una proposta regulatòria per a la ciutat de Barcelona. Si em preguntes quin resultat tindrà això, bé, la ciutat de Barcelona en aquests moments té una posició acceptada per tothom que és, diguem, bastant restrictiva respecte a la utilització o l'ampliació del parc d'habitacions o d'habitatges turístics, però és evident que en cada un d'aquests elements, és a dir, hotels, pisos o habitacions, té una problemàtica específica que cal analitzar no només des del punt de vista de la regulació turística, sinó fins i tot des del punt de vista del seu impacte en el mercat residencial, en les economies familiars, etcètera, etcètera. No puc preveure quina regulació farem, però sí que et puc dir que el compromís és fer-la en un període màxim de 6 mesos, el qual voldria dir com a més tard, el mes de febrer, març de l'any que ve. Gràcies. A veure, crec que aquesta... Perdona. Perdona, Cira, m'agradaria fer un comentari respecte al tema aquest de l'allotjament, no? Segurament és una opinió una mica controvertida, però jo el que detecto és que a Barcelona, en el moment en què, per situar en un moment clau, que apareix Airbnb i que, per tant, aflora d'una manera brutal el tema dels pisos turístics, hi ha una oferta, incrementa l'oferta d'una manera brutal. I aquí és on jo deia abans el tema de les proporcions, perquè quan hi ha una oferta molt gran passen moltes coses, és a dir, necessites més volum, baixen els preus. Jo no estic gens en contra dels pisos turístics i estic molt a favor de l'ordenació que aposti perquè tot sigui legal i perquè hi hagi un equilibri. Però hem de ser conscients que una part de les externalitats i de l'impacte a la ciutadania és quan a cada racó hi ha persones, no sempre prou cíviques, de vegades sí, de vegades no, que estan interferint amb la vida
quotidiana. Per tant, jo diria l'oferta, i en aquest cas l'oferta d'allotjament i en concret de pisos turístics, és un tema molt delicat, molt important i que s'ha d'abordar anant al moll dels problemes que representa. D'acord, gràcies. Anem a la següent pregunta. Aquesta és de la Pili. Agrairia conèixer també les mesures a curt, mig i mig termini per evitar el tancament d'empreses turístiques. Diu que quan s'iniciï mínimament la normalitat, moltes empreses ja no estaran o estaran en mans de fons internacionals. Comenta que el sector privat té molt a dir i necessita ajudes concretes per mantenir-se. Entenc que he de respondre jo també, que és a qui em correspon, no? A veure, hi ha... Tenim dos realitats en aquí. Una realitat és un sector diguem, directament relacionat amb el món turístic molt afectat per aquesta crisi, òbviament amb paràlisi absoluta, amb entrades turístiques diguem, zero i, per tant, la situació és molt greu. Això no afecta només el món de l'allotjament, sinó afecta també una part molt important del món comercial, una part molt important de la restauració i una part molt important dels sectors empresarials relacionats indirectament amb el món turístic, guies, agències de viatges, etc, etc, etc. Bé, aquí hi ha dos tipus de possibles d'actuacions. Unes són de caràcter estatal o de caràcter autonòmic, que són realment les que tenen un impacte més important. Vol dir ERTOs, capacitat, diguem, d'accés a crèdits de l'Institut de Crèdit Oficial, capacitat d'accés a finançament per aguantar la crisi de la manera més portable possible, i aquí hi ha un debat sobre la duració d'aquests crèdits, els interessos, l'allargament de mesures, etc, etc. Fins i tot en alguns casos es podria parlar amb la lògica de fons europeus si hi han d'haver plans de rescat que afectin a sectors concrets. Hi ha una escala, aquest és un escalat que essencialment afecta l'Estat i la Generalitat i sobre el qual el municipi el que ha de fer és ser hiperexigent, donar tota la informació i ser capaç de col·locar amb la mentalitat d'aquells que prenen decisions quina és la magnitud de la tragèdia de l'escala a Barcelona en aquest tipus de problemes. Llavors hi ha un segon element que té a veure amb les mesures de caràcter local que nosaltres puguem fer, que essencialment són de tres tipus. La primera seria mirar d'actuar com puguem amb la modificació, la moratòria o fins i tot l'exempció del pagament de taxes municipals. Aquí hi ha alguns elements que ja s'han fet i alguns que s'estan fent en aquests moments a escala del plenari municipal, que és eliminació de taxes, aplaçament de taxes o, en alguns casos, subvenció discriminada. Quan dic discriminada, refereixo no tots els sectors estan afectats exactament igual, amb algunes taxes que són de caràcter universal. Per exemple, l'IBI és un impost que, en el qual és evident que caldria precisar a qui cal ajudar i a qui no cal ajudar, per entendre's. Però, en tot cas, això vol dir una tècnica de retorn d'aquesta fiscalitat en els sectors més afectats. El sector turístic, òbviament, és un dels més afectats per aquesta crisi. I el segon element és com podem fer mesures d'estímul que permetin mantenir d'alguna forma el màxim possible l'activitat en les circumstàncies actuals. Aquí s'han fet algunes coses com, per exemple, l'obertura de llicències de terrasses a l'espai públic, amb més de 3.000 terrasses. S'ha fet també polítiques proactives amb els hotels en la mesura del possible per mirar d'establir acords amb sectors que han tingut un cert funcionament. En aquests moments tampoc el tenen, com per exemple el món de la cultura, per fer ofertes creuades entre hotels i activitat escènica de la ciutat. Mirar de posar en valor amb les ajudes possibles, activitat a les terrasses dels hotels, els lobbies, etc etc. Però és evident, amb tot el que esteu dient, que amb això no n'hi ha prou. La complexitat i la llargada d'aquesta crisi fa que haguem de fer, amb tota seguretat, mesures més actives per tal d'ajudar els sectors que a escala municipal estan afectats. I en això, i acabo amb aquest tema, tots confiem en que el pressupost municipal de l'any que ve, a partir de les mesures que sembla haver actuat o haver decidit l'Estat sobre capacitat d'increment del dèficit públic i capacitat d'increment també o d'utilització dels romanents, podrà ser suficientment ampli com per poder treballar amb mesures d'actuació directa sobre els sectors més afectats de la crisi d'una manera clara. Confiem en que això sigui així i estic convençut que ho serà perquè crec que hi ha un bon acord o un potencial acord entre els dos municipals per tal d'aprovar un pressupost aprofitant aquests
escreixos de despesa que l'Estat ens permetrà en el pressupost del 2021 per tal de poder complementar les ajudes de l'Estat amb suport directe amb els sectors més afectats de la crisi. Següent pregunta. En Ferran, agraeix a Turisme de Barcelona per otorgar el segell Safe Travels, que compliment de les mesures de prevenció envers el Covid, però pregunta, no creieu que és una llàstima incloure només la seguretat sanitària en un concepte tan ampli com és Safe Travels? Ell opina, segons en Ferran, que creu que és una oportunitat molt bona per acreditar la resta de seguretats, les quals són moltes, les que abarquen el sector turístic, i Barcelona està fent molt bé en aquest sentit. La veritat és que no entès molt bé el que vol dir. Nosaltres en aquests moments el que hem fet és posar i executar un segell a nivell global i a nivell mundial, que és l'únic que en aquests moments està reconegut a nivell global, que fa expressa menció a tot el tema de la seguretat sanitària. Una altra cosa és que nosaltres, a nivell de certificacions i que estan, són molt més amplis de contingut, per exemple, en temes de sostenibilitat, Turisme de Barcelona, amb l'Ajuntament i la Diputació, porta molt de temps treballant amb la certificació Biosfer, que té uns altres continguts, que és molt més ampli de contingut i que està a l'abast de qualsevol entitat que vulgui, que nosaltres, a part, convidem, perquè creiem que és important estar alineat amb aquest tema. En aquests moments concrets hem llançat aquest davant la petició que teníem de moltíssimes empreses de tenir un segell que tingués un reconeixement a nivell global, però cap problema. És a dir, i si especifica més de què estem parlant, perquè nosaltres, l'Ajuntament va crear en el seu moment un recopilatori on té tot el tema dels segells i de les certificacions, que està a disposició de tothom, i nosaltres el que no fem és certificar, l'únic que fem és, amb el tema aquest, és aquest segell del World Travel Tourist Council, perquè se'ns ha donat a nosaltres la delegació per otorgar els segells, i després tot el concernent la certificació Biosfer en temes de sostenibilitat de les empreses. Gràcies. Següent pregunta. El Santi pregunta pel regidor. Ha parlat de diversificar i equilibrar l'economia de la ciutat. Aquesta política, en el cas de Ciutat Vella, és urgent. Les dades de creixement de l'atur, destrucció d'empreses i recuperació del comerç són molt pitjors que la resta de la ciutat. Aquesta diversificació de l'economia per fer-la més resilient i capaç de fixar població al districte passa per reduir l'economia del visitant, per deixar lloc a les altres activitats productives i comercials adreçades a veïnat. Tenen previst polítiques de reescalament del turisme que, a més, el facin de més qualitat i atractiu? Disculpeu la llargada. S'haurien de fer. És a dir, és bastant evident que la conseqüència d'un objectiu que és descentralitzar el turisme, desmassificar-lo al centre, implica, òbviament, una transformació de l'economia del centre i de les parts més afectades per aquesta massificació. És a dir, és un element que un comporta l'altre. Si l'economia de la Ciutat Vella segueix estructuralment depenent d'un turisme que no existeix, i, a més, voldríem que el turisme que ve a Barcelona fos de més qualitat, insisteixo, obviar la quantitat com un paràmetre fixa, obviar-lo, i, a més, diversificar-lo a la ciutat per distribuir millor la seva economia, necessita que l'economia del centre i l'economia de Ciutat Vella es transformi. Aquí hi ha polítiques que cal pensar a escala municipal i també a escala empresarial. És a dir, jo sóc partidari, i tal qual ho penso, t'ho dic, que caldria fer en aquests moments un pla de desenvolupament econòmic per la Ciutat Vella, que plantegés imaginaris alternatius, que plantegés incentius a nous models empresarials, a nous continguts i a noves línies de treball que tinguessin una dependència menor del turisme. Crec que això s'hauria de fer, i crec que des de la regidoria de Ciutat Vella s'hauria d'incentivar aquesta política de manera urgent, i que estic convençut que trobaria tot el recolzament de les àrees econòmiques de l'Ajuntament, perquè és imprescindible. Per tant, entenc, si entenc bé la pregunta, et dono tota la raó.
I en aquí torno a insistir en un element que potser el Valentí em pot afegir-hi algú. Crec que la indústria creativa i crec que la cultura, entesa en el sentit més ampli de la paraula, més social, vol dir amb components socials, és a dir, d'economia social i també amb elements d'economia, diguem, més convencional, crec que té un paper a jugar realment molt important. Jo crec que el Ciutat Vella hauria de ser, per les seves característiques, en bona part un districte cultural. Crec que això és, vaja, bastant urgent afrontar-ho, sí, sí. Sí, jo comparteixo el que dius, Xavier. És a dir, de fet, en el seu moment el Born ja era un espai en què, si entenem la cultura i els sectors creatius de manera molt àmplia, no? El sector de la moda, el sector del disseny, ja apuntava en el seu moment cap a aquesta manera. Podria esdevenir. Perquè, de fet, a les ciutats jo crec que se'ls demana ser úniques i tenir una idiosincràsia diferent a unes altres. I el gran avantatge jo crec que té la ciutat de Barcelona és que en aquest sentit, sempre parlem que és una ciutat creativa i ho és, té un munt d'escoles en aquest sentit i és molt potent en aquest àmbit i és el que segurament li permetria tenir un punt diferencial i segurament Ciutat Vella és un espai on tot això es pugui desenvolupar, segur. Gràcies. Doncs... lamentablement haurem d'anar fent l'última, ja no queda més temps. Us recordem, ara ho tornarem a compartir pel xat, que totes les preguntes les podreu adreçar al correu de la regidoria i es donarà resposta a totes elles. L'última observació o pregunta és de la Meritxell, de GICAT, l'Associació de Guies Habilitats per la Generalitat de Catalunya. Ells aplaudeixen, estan d'acord i seran proactius amb el model que proposa Valentí Oviedo. L'esforç econòmic per canviar aquest model turístic que la DICAT demana des de l'any 2016 s'hauria de destinar a promocionar el turisme de qualitat i amb sensibilitat cultural, que és el que volem que vingui. Aleshores, la seva observació és no tenen molt clar que destinar recursos per un Black Friday rebentant preus sigui una bona estratègia per començar a treballar amb el binomi turisme-cultura. Com us deia, és més aviat una observació. Algú vol comentar-la? Pues segurament no és la millor opció, però sabeu el que passa? Que en aquests moments hi ha molta gent que està passant gana. Aquest és el problema que tenim. O sigui, el problema que tenim en aquests moments és que estem intentant, d'alguna manera, des de Turisme de Barcelona, ajudar a que aquelles institucions, aquelles empreses, etcètera, es puguin unir amb el tema de la campanya de Black Friday, que això és a nivell mundial i a tots els sectors econòmics, per tant que puguin d'alguna manera pues, vendre activitats, animar una mica els sectors, i és aquesta la idea. Si vostè em diu la finalitat de Turisme de Barcelona és fer campanyes de Black Friday, no. La finalitat de Turisme de Barcelona és estar... No, nosaltres el que tenim que fer és una promoció i situar Barcelona. Aquest és el nostre ADN com a entitat. Ara, com a entitat, que tenim que fer? Estar al costat ara dels sectors. És que en aquests moments tenim que fer moltes coses que a vegades no ens imaginaríem mai que tindríem que fer. Pues ajudar el centre, ajudar el comerç que està penalitzat per la seva ubicació, ajudar sectors que no estan venent res i veient com els podem ajudar doncs, que puguin ingressar per unes promocions concretes. És el que estem fent en aquests moments. I realment són accions purament per ajudar aquests sectors i aquests teixits empresarials que estan molt més afectats. És així. Molt bé. Doncs gràcies a tothom per participar. Hem de tancar ja les agendes de tothom. Hem recordat de nou... Perdona, jo havia demanat dir una cosa i tu... Perdona, Marian, perdona. És que teníem com màxima i 40. Digues. No, més que res perquè m'havies dit i jo sí que volia, no sé, culpa, tota la vida una persona que ha treballat al sector turístic, que m'ho estimo, i ha estat el meu treball tota la meva vida. Jo sé que en aquests moments, i ja fa temps, es qüestiona un model, pràcticament parlar de turisme és millor parlar no de turistes si parla d'un altre nom, és millor evitar aquestes nocions, etc. Jo us vull dir una cosa, el turisme en aquests moments és el petroli que nosaltres tenim. Això no vol dir que nosaltres tinguem que ser monocultius,
cultiu, res d'això, tenim que fugir d'això i tenim que intentar estimular un altre tipus d'activitats, però el turisme, que és cultura, que és gastronomia, que és comerç, que és interacció social, etc., és un actiu que té la ciutat i el fet de que no s'hagin fet les coses bé en alguns moments no vol dir que es té que denostar aquesta activitat. Jo això no ho subscriveixo. Jo el que crec que tenim que fer és aprendre la lliçó i treballar de diferent manera i fer les coses amb intel·ligència i estratègia i aprenent dels errors. I per tant, jo ho dic perquè ja porto molt de temps que reindustrialització, de no parlar de turisme, de parlar de millor... Que... Bueno, perdoneu, és el nostre actiu, el tenim que aprofitar, però de forma intel·ligent, sostenible i que sigui enriquidora per tota la ciutat. Marian, gràcies. Ho sento, disculpes, és que el regidor havia de marxar i 40 i, si no, no es podria ni acomiadar. Regidor, vol dir alguna última paraula? No, sí. Em sembla molt bé que la Marian pugui acabar el que està dient. Jo simplement vull dir que us he de deixar perquè tinc que estar en una reunió a l'Ajuntament en París, però jo crec que podeu seguir perfectament, no tinc cap inconvenient, al contrari. Serà molt bé el que està dient la Marian. Molt bé, molt bé. Doncs acabem el torn de comentaris de tots. Gràcies. Moltes gràcies a tots. Gràcies, Xavi. Gràcies. Endavant, Marian. Ja no tinc... No, vull dir que no em vull allargar més. El que vull dir que a mi no em fa por parlar de turisme, no em fa por parlar d'activitat turística, no em fa por. I ho dic en majúscula i continuaré dient sempre. O sigui, Barcelona té una situació, uns actius culturals, uns actius intel·lectuals, una posició estratègica a Europa, té una trajectòria i no tenim que fugir d'això. El que tenim que fer és aprofitar el que tenim, però fer-ho de forma intel·ligent. No sé, Valentí i Maria, què considereu, però jo aquesta desnotació que portem de que no es pot parlar del turisme, millor dir una altra paraula, no, perdoni. Barcelona és una gran ciutat. És una gran ciutat, és meravellosa, amb uns recursos excepcionals. Ara, el que tenim que fer és bé les coses i apostar per la ciutat i posar diners per la ciutat que nosaltres volem per fer-la una destinació de qualitat. Jo estic absolutament d'acord, Marian. A més, Barcelona ha fet moltes coses bé i el sector ha fet moltes coses bé. És a dir, jo no conec cap sector d'activitat que no tingui impactes. I alguns d'aquests sectors d'activitat que tenen impactes també molt importants estan subvencionats. No diré quins són, perquè ho sabem tothom. Estan subvencionats, per exemple, els salaris i llavors tillen els del sector de menys competitius. Bé, aquí hi ha un desequilibri que a mi de vegades em fa difícil de comprendre. Per tant, és un sector molt important, és una activitat molt important, amb moltes empreses, amb moltes institucions que fan coses molt bé. Si no, no hauríem estat des de l'any 2011 en el top 20 de les ciutats més atractives del món. Perquè els turistes, i aquí jo faria un altre incís, mireu, jo m'atreveixo a dir en termes generals que tots són de qualitat. Què vol dir que un turista no és de qualitat? Aquí, en tot cas, hem de veure quina oferta fem, com la presentem i què passa i per què ve de vegades determinats volums. Però el turisme és de qualitat. En aquest moment, i deies, Marian, el tema de la gana, és que en aquest moment no es pot despreciar res. És a dir, el moment de diversificar, el moment d'ajustar moltes coses que s'han d'ajustar i ja s'havien de fer abans de la crisi. S'ha de simultanejar en aquest moment, però tot el que arribi ara és benvingut, perquè realment fa falta. Les empreses són necessàries per arribar a demà. Sense empreses, sense tot aquest teixit de persones, d'autònoms, d'empreses. Penseu que a Barcelona la majoria són petites, molt petites, autònoms, algunes mitjanes i algunes grans. Per tant, no ens confonguem. És molt, molt important protegir aquestes empreses, protegir l'ocupació i, simultàniament,
Algunes empreses ara no podran estar pensant en el demà perquè pensen en poder pagar el que tenen avui. No, bé, simultàniament, anar construint aquest futur, que és el que ens toca fer. Només ens en sortirem nosaltres. I aquí, Marian, gràcies. És a dir, des del turisme, des del valor al turisme, des de les empreses turístiques, ens en sortirem solets, amb l'ajut de les administracions, si n'hi ha, però és aquest ADN que ens ha de moure a tirar endavant. Jo també estic molt d'acord amb tu, Marian, i amb tu, Maria. Jo crec que no és que denostem el turisme en absolut. En tot cas, ens hem enfadat amb nosaltres mateixos perquè nosaltres teníem la potestat de saber quin és el turisme que volíem tenir amb les activitats que nosaltres promovíem. Llavors, una altra cosa que és que enfadar-nos amb nosaltres mateixos provoqui el que tu dius, Marian, però, efectivament, el turisme és conseqüència, i ho deies a l'inici també, Maria, de la nostra activitat i de la nostra actitud. I també hi ha una cosa certa. Barcelona està situada en un lloc en què, com moltes altres ciutats del món, que malauradament, o per sort, ja no la podem manegar només els barcelonins i barcelonines. La podem intuir, la podem, però Barcelona és del món. I no es poden posar barreres en una ciutat que ja les ha superades. I per tant, aquesta és una altra realitat que, com més aviat acceptem, millor ens en sortirem. La ciutat ja està en un altre estat i tard o d'hora avançarà com un tsunami per sobre de les barreres que ara els vulguem posar. Sí que és responsabilitat nostra dirigir-la en la mesura que puguem dirigir-la cap on volem que el tsunami Barcelona vagi. Aquesta és una responsabilitat nostra. Però voler acotar la seva ombra és impossible. I això jo crec que tots ho hem d'assumir. I, en tot cas, aprofitar la llarga ombra de Barcelona a favor de la ciutat, dels seus ciutadans i ciutadanes, aprofitar que això ens pot aportar coneixement, ens pot aportar riquesa, de la millor manera possible. És que té altres. Doncs amb aquestes paraules de Valentí Oviedo donem per finalitzada la sessió d'avui. Esperem de tot cor que l'hagueu trobat interessant i, com he dit, estarà gravada. Hem compartit l'adreça a la URL on podreu trobar-la i a partir de demà tindreu ja el vídeo. Gràcies també, Marian, Valentí i Maria, per participar en aquesta sessió. D'acord? Moltes gràcies. Bon dia. Adéu. Gràcies.